participem en un concurs de l'OES, és veritat o no, que organitza, entre altres entitats, l'Associació de Pastissers de Vinaròs. Llavors, claro, estan tots molt agraïts que tots els xiquets d'educació especial participen en aquest concurs de l'OES, i avui és el dia en el que ens visiten, per un costat Lluís, que és el regidor de l'Ajuntament de Vinaròs, el regidor de Cultura de l'Ajuntament, i per un altre costat Antonio, que és el representant i president de l'Associació de Pastissers de Vinaròs. Els dos han vingut, entre altres coses, per donar-vos les gràcies per haver participat en aquest concurs de lloes i, per supost, per fer entrega d'uns regalets. Ja sabeu que tots els concursants tenen el seu regal, i a més, aquelles lloes que han sigut les més boniques tindran un premi especial, d'acord? Llavors, ara jo passo la paraula a Lluís i després a Antonio perquè també ells personalment vos agraïsquen este acte i este fet d'haver participat en este concurs de lloes. Estic molt content d'estar aquí amb vosaltres, ¿vale? Estic molt content que hagueu participat un any més en el concurs de lloes de Santa Caterina, ¿vale? Jo espero que cada any feu les lloes més boniques, ¿vale? Cada any les feu més boniques una miqueta més. Nosaltres cada any, l'Associació de Pastissers i l'Ajuntament, vindrem aquí i us donarem entrega, pues, un detallet perquè vosaltres tingueu un record de Santa Caterina tots els anys, d'acord? Jo espero que ho passeu molt bé, que vos mengeu el pastisset, que estan molt bons, perquè sí, que els pastissers els fan molt bons. Els pastissers de Vinaròs tenim uns pastissers molt bons, i des de l'Ajuntament vos donarem un llibre per a cada un, que és en col·laboració en la llibreria Els Diaris. Vosaltres sabeu on està la llibreria Els Diaris? Allà a la plaça Fovellar. Però bueno, pues, la llibreria Els Diaris i l'Ajuntament vos farem entrega d'este llibre per a tots vosaltres. Vale? Que passeu un bon dia i ara li passo la paraula a Antonio. Vale? Bon dia a tots. El grup de pastelleria de Vinaròs ja fa 9 anys que col·laborem amb vosaltres. Tots els anys ens recordem, i per Santa Catalina estem col·laborant, doncs pugem el pastisset i caramel. Enguany també és un any una mica més especial perquè tenim més gent que col·labora amb nosaltres. Llavors podem fer Santa Catalina una miqueta més gran. A part de les llibreries diàries, l'Ajuntament, els pastilleros, també tenim la col·laboració de la Fundació Caixa Vinaròs, que ha ficat un pastisset per a cada xiquet del poble. Sí, tots els xiquets del poble enguany tenen un pastisset perquè proven i perquè se mengen, sobretot per celebrar Santa Catalina. ¿Vale? I espero que continueu tots els anys fent lloes, cada any més boniques, i l'any que ve portem estar aquí amb vosaltres. Això és tot. Que estaran més calentes. Molt bé. Otro minutito de silencio para David Vargas, ¿eh? Venga, David, ¿tú también estás nerviosa? Lee un trozo que también es larga. Hombre, pues tú lee un trocito, lo que te parezca. Venga, va. Esta de Santa Catalina, ¿no? Venga, Santa Catalina y San Nicolau. Venga. Este día lo voy a pasar con mi con amigos. Mi maestro, yo lo voy a celebrar. Santa Catalina i Sant Nicolás. I qui també es va menjar el pastisset de merengue van ser